Hola, com esteu? Tornem a estar aquí, Emergint Píndoles de Psicologia. Jo soc l'Helena Crespi i avui us porto una joguina sexual que pot servir tant per estimulació lúdica com per estimulació terapèutica, d'acord? Sabeu que la intenció és fer alguns vídeos que puguin donar pistes per millorar la nostra part més eròtico-festiva de la nostra sexualitat, però també que puguin fer una mirada per ajudar aquelles persones que tenen certes dificultats per tenir una bona sexualitat. Mireu, us presento una joguina que pot servir per estimular la zona del clítoris i potenciar les sensacions, sobretot per a aquelles dones que tenen dificultats per aconseguir l'orgasme i que no coneixen gaire les sensacions i que les noten molt fluixetes. Mireu, us presento el Womanizer. El Womanizer té diferents velocitats i serveix per estimular el clítoris. Aquesta part d'aquí s'ha de col·locar en el clítoris. Això és una funda que es treu, que es pot rentar, d'acord? S'incorpora això aquí i la idea és, mireu, si això és la zona del clítoris, que aquest foradet d'aquí embolcalli la zona del clítoris de la dona. Hi ha diferents ritmes, diferents velocitats, i llavors la idea és que cadascuna trobi aquella velocitat, aquell ritme i aquella intensitat que li vagi millor per la seva estimulació. Es pot estimular d'altres zones del cos, d'acord? També la pot utilitzar un home, però està construït específicament per estimular el clítoris. I és que no totes les dones saben com buscar diferents intensitats, diferents sensacions estimulant la zona del clítoris. I aquí aquesta joguina pot anar molt bé per ajudar a millorar les sensacions. Si es tenen fluixes, s'ajuda molts cops a potenciar les sensacions que el clítoris pot donar a una dona. Per tant, un exercici molt saludable per a una dona podria ser utilitzar el Womanizer per millorar les seves sensacions cada dia o cada dia que li vingui de gust, posant sobre el seu clítoris aquest estimulador i que anar graduant la intensitat amb la que nota que funciona aquesta joguina. Per tant, això es pot utilitzar de manera terapèutica, posant sobre el clítoris per anar reconeguent sensacions, anar augmentant la intensitat si es desitja, i també es pot utilitzar ben bé com un masturbador, diguéssim, i es pot utilitzar en fantasia sexual, es pot utilitzar per arribar a l'orgasme, com a joguina eròtica normal i corrent. Per tant, us el presentem, us enllaçarem on localitzar-lo. Aquest Womanizer, que es diu així, és gràcies a Kitsch, a l'Adeline de Kitsch, que és una botiga eròtica que trobareu a Barcelona, al carrer Muntaner 17-19, justament al costat de plaça Universitat. L'Adeline, que és la propietària de la botiga, fa molts anys que es dedica a temes de sexualitat i és el referent on jo sempre vaig quan necessito conèixer coses sobre les novetats en joguines eròtiques, tant per l'àmbit lúdic com per l'àmbit terapèutic i mèdic. Per tant, aquesta joguina la tenim aquí gràcies a ella, gràcies a Kitsch, i esperem que us hagi pogut ajudar a totes aquelles dones que teniu dificultats en percebre les sensacions i que aquest estimulador, aquest exercici diari de posar-lo sobre el vostre clítoris us ajudi a millorar les vostres sensacions orgàsmiques, d'acord? Moltíssimes gràcies, ens veiem en el proper vídeo.